El passat divendres el Centre Sociocultural acollia un concert molt especial en un nou indret i és que l'antiga cafeteria s'ha transformat en una nova sala polivalent on la música, el teatre i les conferències tindran cabuda. Així, la jove percussionista lianera Eva Català va ser la primera a pujar al nou escenari per oferir un concert de marimba i vibràfon que va delectar els assistents. Eva també es va mostrar molt satisfeta per poder ser la primera a tocar al nou espai cultural. Molt bé, la veritat, jo feia com més de 10 anys que no venia així, quan era a l'antiga cafeteria, i vaig vindre i va tot a canviar. Sona prou bé, és una sorpresa que els instruments de percussió, que són complicats per la sonoritat, se quadra prou bé. Ja jutjarà el públic, no? Però jo estic contenta de moment. El públic ja està content perquè ahir quan vingueres a assajar ja va agradar moltíssim, però conta'ns per a la gent que està a casa i que avui no puga vindre, què és el que va veure en aquest espectacle? Doncs mira, he portat dos instruments de percussió que ja per ser l'especialitat és prou desconeguda. Són la marimba i el vibràfon, que un és de fusta i l'altre és de metall, i els dos també tenen repertori contemporani, clàssic. Jo vaig a gastar un poquet, vaig a tocar un poc de tot, però més contemporànies, més romàntiques, més jazzistes també, i és un poc un viatge cronològic de la història dels instruments de percussió i del seu repertori. D'altra banda, l'alcalde i regidor de Cultura, Salva Torrent, va celebrar aquesta nova incorporació als indrets culturals del municipi i a l'acte de presentació va voler fer un recull de les diverses inversions que en matèria cultural s'han posat en marxa en aquesta legislatura. Els equipaments culturals que tenim n'hi ha que millorar-los i hem de crear nous espais per a fer cultura. I per tant nosaltres vàrem pensar que la sala Pep Torrent era una sala que en determinats casos es quedava xicoteta. Per això buscarem crear una sala que estaria entre el que és l'auditori i la sala Pep Torrent. I a més era una sala que no sols on anàvem a fer literatura, conferències i cinema, sinó que a més volíem fer també teatre i espectacles musicals. I què millor que avui estrenar-la amb un concert de música, en aquest cas d'Eva Català, que per a mi és com si fos la meva filla, perquè és molt amiga de la meva filla Marina i és una xica extraordinària, ho aneu a veure, es va fer un concert extraordinari i hi ha que donar-li les gràcies perquè ha vingut des de Rotterdam, ella està en el Conservatori Superior de Rotterdam i ha vingut adrede a estrenar la sala i a fer-nos el seu concert. Per tant, jo crec que avui és un dia de goig i d'alegria per a tots els que estimem la cultura, perquè al final anem a tindre un espai per a fer més i millor cultura al nostre poble. Música suau que feia un repàs a la història de la percussió amb una lianera de renom, el millor marc per obrir aquest nou espai.